anem a gravar per Instagram, per posar-ho en directe. Llavors us demanaria que no parléssiu massa, perquè el micròfon no l'hem tret avui, no l'hem portat i ens sentirem millor, no? Bé, doncs ara sí que veurem. Sí? Doncs vinga, bona tarda. Anem a començar aquesta inauguració. Comencem la nova temporada, aquesta 21-22, després de les vacances d'estiu. Estem en el 35 aniversari de la Sala Rossinyol i tenim la presentació avui d'un pintor que va començar aquí molt jove, com a pintor jove, i ara és un pintor ja consolidat i que ja té un prestigi molt important, que és en Mateu. Està aquí amb nosaltres i el senyor Carena, que presentarà la seva obra. Vinga, som-hi. Molt bé, bé, les circumstàncies són bones perquè la Sala Rossinyol vol que siguin bones. És a dir, és d'elevar el que fan a la sala, el que fan els pintors, el que fan vostès amb la seva assistència, la gent que des de casa ens pot seguir, el que sigui perquè hi hagi normalitat, perquè la normalitat és l'essència perquè surti l'originalitat. Quan les coses són normals, sempre hi ha la persona que, assentada en allò, en l'art concretament, vol dir, doncs troba la idea, la manera de transmetre amb els altres les circumstàncies de que no tot és el que es veu, sinó tot és el que es sent. Així és en el cas de Joaquim Mateu, que jo recordo que li vaig presentar una exposició farà 5 anys en aquesta mateixa sala, que era un home que apuntava ja la presència de la realitat en relació amb el pensament. La idea de les persones que estan en un lloc d'estiueig, en una residència, i que llavors veuen des d'aquesta residència el mar, que veuen les taules, les begudes que hi ha, els llibres que hi ha en una biblioteca, el sentit de la universalitat que és cap a fora, però aquesta universalitat tomba cap a dins perquè explica els sentiments humans. I aquests sentiments humans són només una cosa. Quan un troba, per exemple, un dels seus quadres en què hi ha una bateria de jazz, se sent el so. Se sent el sentiment de que hi ha posat algú amb els palets i amb el batent allà i creant aquesta música interna que pot ser el jazz, però que pot ser una altra composició també més clàssica. Quan un veu una persona que toca un violoncel, aquest violoncel sona amb les seves cordes. I així es van veient vostès les diferents coses d'una cadira en què pot seure, d'un conjunt de fruites dalt d'una taula, la visió d'unes cadires, la visió d'un sol, la visió de les coses. Això és el que a nosaltres ens alegra no només la vista, sinó que ens alegra el sentiment i més en les circumstàncies aquí vivim. Diu, és que escolti, és que amb el Covid tot canviarà. No, amb el Covid tot potser s'afinarà, perquè haurem passat aquestes pors, aquestes circumstàncies, aquests excessos que també hi ha d'altres, i llavors amb aquest aiguabarreig de coses el que ens salva, al meu entendre, pels que estimem la pintura, és l'art. L'art ens diu què és de les coses sense explicar-nos-les del tot, però donant-nos la sensació de que les coses arriben. I en aquest cas, en el cas del Mateu, vull dir, doncs, em sento molt satisfet d'haver-nos trobat aquí i que vostès hagin vingut a veure la seva exposició. Moltes gràcies. Toca tu ara. A càmera. Molt bé. Fèiem això, no? Sí. Doncs molt bé. Moltes gràcies, senyor Cadena. Moltes gràcies a la Sala Rossinyol, a la família Rossinyol, perquè tots plegats som com una família. Jo recordo que fa 20 anys vaig venir aquí, vaig presentar els meus quadres i
van dir, no, està bé això, no està malament. I com que ets un pintor jove, jo tenia 43 anys. Jo jove, no sé. Però el cert és que si miro fotos, els cabells eren tots negres i ara són blancs que em queden millor. Doncs, si voleu que parli alguna cosa de la meva obra o... El senyor Cadena té com un instint, a la que veu un quadre té com un instint i sap molt bé esbrinar-ho. Jo intento donar algunes pistes de la meva pintura, que seria... Hi ha pintors que agafen i pinten una poma i la pinten com una fotografia superben representada, hiperrealista, i fan un quadre d'una poma preciosa. Llavors, jo agafo una poma i jo no pretenc representar aquella poma, sinó que jo el que vull és transmetre un símbol amb aquella poma. Jo no pinto una cadira ben pintada i ben dibuixada, sinó que simbolitza una cosa. Una finestra simbolitza una cosa. Treballo com per símbols i els objectes que faig servir simbolitzen coses. Doncs, si jo poso una tassa de cafè o 2 tasses de cafè i surt fum o no surt fum, doncs, si hi ha una tassa de cafè simbolitza que hi ha una persona. I si n'hi ha 2 tasses és que n'hi ha 2 persones. Si estan una mica lluny, doncs és que els seus sentiments no funcionen gaire bé. Si es van apropant, doncs funcionen bé. A vegades el fum s'entrellaça i allò és que és perfecte, i a vegades no. Les finestres també són símbols del que seria el món interior i el món exterior. Les cadires són, segons quina cadira, és més casolana, és més de luxe, més confortable. És a dir, n'hi ha tots els elements que jo represento, no els represento perquè veieu el bé que sé dibuixar o sé pintar o sé... No. El meu objectiu no és representar la realitat, sinó que és transmetre sentiments articulant totes aquestes coses, tots aquests elements, i a vegades penso que ho aconsegueixo. No gaire vegades, però penso que sí. I tot això, junt amb el color, que és un altre element del llenguatge, i la llum i la composició, és que és molt complicat. Això d'un quadre és molt complicat. Hauríem de fer com un dia una anatomia d'un quadre i veure tot l'entrellat, que és supercomplexa i... Però bueno, fem el que podem. Molt bé. I abans he agraït a la Sala Rossinyol, ara agraeixo als que heu vingut i vindran més, que jo normalment soc una persona que no vull estar amb ningú. Jo estic sol i estic bé sol. Però la veritat és que m'encanta de tant en tant estar amb molta gent i compartir aquests moments i tal, i és fantàstic. I podem sopar i ballar i tot, bueno, no gaire, però... I això m'encanta també. I res, repeteixo, agrair als companys aquí que n'hi ha per aquí, als amics i a tothom que ha vingut. Molt bé. Bé, doncs, després d'aquestes paraules del Mateu, podem donar per inaugurada aquesta exposició. Gràcies a tothom i bueno, diem fins la propera, això no té que parar, hem de continuar. Per tant, d'aquí un mes tenim una inauguració nova. O sigui, us esperem a tots. Moltes gràcies. Anem al sorteig.